Eren 10 valents de Barcelona, brigada unida en la memòria del Clot. Vingueren a fer història popcorn. Ànimes, errants, caigudes del cel, arbres fruits de la glòria, feres urbanes russant la victòria, popcorns. I això és la brigada, una amistat forjada en 1000 batalles. I això és la brigada, dins del cor us porto a tots vosaltres. Ramat immortal, solemne cant, com una pedra al vent escoltant. Persones lliures caminant cap al cel.